Benvinguts un dia més a Esporcito en Company, el vostre programa en català preferit. En català menys quan ve el Buyer, que és en català, i respostes en castellà. Avui tenim el Miqui Núñez, com estàs? Molt bé, un plaer estar aquí. És que ara just parlàvem de quan va venir el Buyer, els comentaris. Nosaltres els llegim, no us penseu que no, els llegim i els tenim en compte i alguns ens importen menys, altres més, però... Normalment els que van a rebentar-te importen menys. Et fan molts comentaris a rebentar, tu? Bueno. Ara ja no tants, però me n'han fet molts. Me n'han fet molts. I li han fet sobretot a la meva família, que és el que més me n'en fa. Ah, sí? Sí, tio. Hòstia. Sí, és la putada més gran, perquè jo ja he escollit ficar-me aquí, saps? O sigui, jo ja vaig escollir presentar-me a OT, vaig escollir altres coses, però no vaig escollir que els danys col·laterals fossin per la meva família. Això és el que no mola. No, és que això és el que ha de fer mal. A mi, jo sempre ho he dit, no mostro a ningú de la meva família, ni només els que són també creadors de contingut, perquè tinc por d'això. Clar. Que a vegades el tiro ha d'anar cap a mi. Clar, clar, o sigui, quan disparis, dispara'm a mi, saps? O sigui, no disparis, però... Si pot ser. Si pot ser, no dispareu, però... Però si no... T'apoyaven des del principi els teus pares? Anem una mica als inicis, que a mi això m'agrada molt. Mira, els meus pares sempre m'han dit que... Sembla una mica raro, però la meva mare i el meu pare sempre m'han dit que el món de la música i el món de... Jo estudiava per sector, jo volia sector. Era com el hobby, i que si sortia bé, doncs llavors ja, doncs de puta mare. Però que em dediqués a estudiar, doncs, a la universitat, tal, no sé què. El que sí que han fet sempre és obligar-me a estudiar música. Des que era molt petit, extraescolars de música, teatre i tot això. Però sempre m'han dit que havia com... Que això era com un hobby que si sortia bé de puta mare, però que si no, tenia tot l'altre. O sigui, que sí que em van recolzar, però a mitges. Però amb la interpretació, sí. Sí, amb la interpretació sí, sí, feia teatre, em van apuntar cursos, masterclasses d'aquestes rares i tal. Però el món de la música, o per exemple, quan vaig dir que volia fer el batxillerat artístic, em van dir, home, és que aquest tanca portes, aquest tanca portes. I és com, bueno, però és que potser són les portes que vull tancar, saps? O sigui, no... Però devien veure, no sé si des de petit ja se't veia un talent per la música... De fet, no se m'ha vist mai el talent per la música. No, però des que soc molt, molt petit, sí que m'agrada molt el món de la faràndula, he sigut el solista a la coral del col·le, típiques concursos de corals que n'hi ha molts a Catalunya, amb 14 anys vam fer la banda de versions amb els meus amics, que són els mateixos que som ara la banda de Miqui Núñez, llavors sí, ja veien que m'agradava molt el món del faranduleo. I després com és una mica el camí? Perquè nosaltres, jo crec que la majoria de gent et deu conèixer d'Operació Triunfo, 2019, no, 2018. 2018. Però fins llavors suposo que deu haver-hi uns passos previs, o no? Sí, no, no, molts, molts passos previs, molt. És bastant dur, perquè mira, nosaltres estàvem a... Crec que era segon d'ESO, o primer d'ESO, i el meu millor amic, l'Albert, tocava la guitarra, el seu germà tocava el piano, teníem un col·lega que tocava la bateria i un altre que tocava el baix. I estàvem tots al mateix col·le, l'únic que els germans, o sigui, el germà de l'Albert anava 2 anys més i nosaltres 2 anys menys, i bueno, total... Ens va dir la directora i el professor d'Educació Física, no tenim festa de final de curs, no hi ha ningú que vulgui actuar. Tu cantes a la coral del col·le, tu toques la guitarra, tu toques el piano, tu coneixes algú que toqui la bateria, tu el baix, va, feu una banda, us paguem els 3 euros que valen els bucs de la Bauman al lloguer els divendres i d'aquí 2 mesos feu el bolo a la festa de final de curs. I em diu, bueno, vale. I vam començar a practicar covers, absolutament. Jo vaig tocar el baix, que jo des dels 7 anys toco el piano i la guitarra des dels 12 o una cosa així, però toco igual que toco aquest sofà. Ja, ja. Saps? O sigui... Tocar. Tocar i ja està. No, algú més sé fer. Però va ser com una mica així. I llavors vam fer aquell concert, no va passar això que deies tu dels aplausos i de la penya que s'aixecava i tal. Però els hi va agradar, a la penya li va agradar. I llavors vam dir, ens ho hem passat bé, està guai, anem a seguir assajant. I llavors a Terrassa hi havia com molts moviments de l'Espai Jove a Terrassa, feien concerts amb la gent que assajava els bucs de la Bauman, tal, no sé què, vam fer un concert, ens van contractar per un casament, després tal, després això o l'altre, llavors vam dir, va, i si traiem un disco? Vam fer un disco, i com que érem el grup que havia sortit de l'Espai Jove a Terrassa, ens tocàvem a les festes majors dels barris de Terrassa. Fins que un dia un noi ens va veure i ens va dir, per què no feu versions? I vam començar a fer versions, i des de llavors érem Dalton Bank, i amb Dalton Bank sí que fèiem gira per tota Catalunya, 60 bolos a l'estiu, amb xarango, amb oques grasses, amb catarres, amb tota aquesta penya així. Sí, abans d'Operació Triunfo havies fet molta cosa llavors. Sí, sí, joder, sí, els ous pelats, com es diu. Clar, clar, clar. Molta, molta. És guai perquè suposo que a Catalunya hi ha...
deu haver-hi molts d'aquests grups que són potser menys coneguts, que una pegatina o que un... No sé, el reconeixement que teníeu en aquell moment, però m'imagino que no era tant com aquests grups, però que en canvi es mouen i treballen. Sí, o sigui, nosaltres no vivíem de la música perquè érem 8 i la veritat és que el catxet del bolo era molt baix, o sigui, érem els que anàvem a tancar les festes majors. Yeah. O sigui, tocava oques a les 2 del matí, xarango a les 4, i després per quan tancaven la barra i quedaven 4 que estaven allà encara, anàvem nosaltres i fèiem el perdón de Nicky Jam, I feel good, sí, tot. Hòstia, que jo... Fèiem tot, 2 hores i mitja de bolo fèiem. Des d'aquí sí que ja fas les proves a OT, entres a OT, vull fer moltes preguntes de OT, perquè imagino que ja les has respost totes, més que res per això, Sí, perquè, sí. Suposo que també la guardes com una etapa bonica, no? Preciosa, sí. De les millors etapes de la meva vida, o sigui, jo... Crec que la felicitat que jo sentia dins de l'acadèmia no l'he sentit mai més. Ah, sí? No l'he sentit mai. No, de veritat, t'ho dic, O sigui, era algo màgic, superespecial. Era com, de sobte, un món a part, on només vivien 16 persones, a més, només teníem contacte amb aquelles 16 persones, ni mòbil, ni... Sabíeu res de fora. Res, absolutament res. I'll never do it again. Oh no, I'll never do it again. Era molt guai perquè el teu món era allò només. I llavors jo crec que es nota amb la diferència de sortir. O sigui, és tan feliç perquè quan surts llavors cauen les hòsties com pans. No. Van caure moltes al sortir. Moltíssimes. Sí? Moltíssimes. Sí? Per moltes coses. Per tots els temes d'amoríos i de xipejos de dins l'acadèmia i tal, no sé què, doncs vinga, perquè jo em pensava que tu estaves amb aquell i resulta que no, que estaves amb l'altre, que et penses que aquells altres dos estan junts i és mentida, i llavors tal, i ets tu el culpable de què... I era com, ja, però hem vingut a cantar, saps què vull dir? Jo també vaig ser la primera persona que va cantar en català a la història de la televisió espanyola, llavors també em van caure moltes hòsties per això. Sí, això em sorprèn molt, que... Primer que fossis la primera. No té cap mena de sentit. Cap mena de sentit. Però a part que et caiguessin pals, hòstia, no sé, jo... Que veure televisió espanyola i veure algú cantant gallec o en euskera em semblaria el més normal del món. És una llengua oficial de l'Estat, o sigui que realment és com... I què et deien els comentaris quan vas sortir? Pues de tot, tio. O sigui, catalufo de mierda, vete a hablar en polaco a tu casa... bueno, els comentaris que ja sabem que passen. Aquest tipus de comentaris, jo, és que, no sé, serà perquè també porto molts anys i he rebut de tot, però aquests comentaris, jo quan els rebo, no és que em facin gràcia, però, hòstia, no em fan gens de mal, zero. No, això no fa gens de mal. No fa, el que fa mal és o sigui, les amenaces, ja, saps? Sí. O sigui, el vet a tu casa no fa mal, és com mirar el pobret, saps? Jo tinc la sort de saber 2 idiomes, de fet, 3 o 4, i aquest senyor, doncs, no, la veritat és que no. Però sí, molts comentaris d'odi i per ja et dic, per tonteria, saps? Perquè l'altre era fan de l'altre, llavors jo quan trec una cançó és pitjor que l'altre i té més números, si té més números perquè segur que el teu pare, que és ric, ha comprat visites. El meu pare no sap ni com fer una foto amb el mòbil, saps? A part que tampoc és ric, però és com coses que no pots arribar a entendre. I don't care if Monday's blue, Tuesday's gray and Wednesday too. Thursday, I don't care about you. It's Friday, I'm in love. Surs de OT. Bueno, primer, arribes molt lluny, perquè semifinals em diria semifinal. Que arribes. Sí. Marxo l'últim. O sigui, l'última opció de marxar abans de la final vaig ser jo. Què tal la gira post... La OT, la gira d'OT. No sé com va ser per tu, que sí que tenies una mica de bagatge ja de posar-te sobre un escenari. És igual, és una bogeria igualment. O sigui, jo amb Dalton Bank havíem arribat a cantar per 2 persones, o per 0, que ens contractessin una festa major d'un poble. I que ja no quedés ningú. No, que no hi havia ningú. O sigui, jo me'n recordo un cap d'any a Lleida, no sé quin poble de Lleida, que eren la 1 i ens van dir, bueno, ja podeu començar a tocar. Ens vam mirar i vam dir, pues, que no hi ha ningú. Home, ja aniran venint. No van venir. 2 hores i mitja de bolo, no va venir ningú. Bueno, un assaig. Un assaig general. Vam fer un assaig. Va ser, clar, va ser horrorós, horrorós. Però sí que estàvem acostumats potser a tocar davant d'altra gent, però hi havia vegades que no. Però igualment, és molt fort, perquè el mar de caps, saps? El mar de caps no ho havia vist mai. Yeah. El fet de no poder dir, allà hi ha un grup de 5, allà hi ha un grup de 6, allà un 7, 8, deuen ser 200, 100, una cosa així, no.
no sé, no puc mirar els ulls a ningú, és una bogeria. És el punt aquest de deshumanitzar en el punt menys lleig de la paraula, però que hi ha un punt que escaps. És la massa. És la massa. No té més. Com és la primera vegada que mires cap a baix i dius... Busques ulls, jo buscava ulls. Sí. T'ho juro, jo buscava ulls, buscava algú que em mirés, algú del pal... Saps quan estàs fent la presentació del col·le, que el teu col·lega et mira i et va dient... Tio, buscava aquella persona. La trobaves? No, impossible. Ai, no. Em passava la cançó buscant-la. Yeah. Alguna vegada sí, i ara els meus concerts, que són, òbviament, menys reduïts, o sigui, més reduïts, rotllo en sales i així, 1.000 persones, 2.000 i tal, sí que m'agrada molt mirar els ulls a la gent, perquè sento l'empatia, saps? Sento que aquella persona s'està fent seva la cançó. I és el que m'agrada, saps? Veus històries als concerts, sí, no? Veus històries al... És pel que faig música, eh? Sí, no? Això, qui m'ho deia també? El Nil, em sembla, el Nil Moliner. Ah, sí? Em deia que també, que veia moltes... Veia històries. Uà, allà. Tio, jo quan a vegades canto cançons i veig que hi ha dues persones que s'estan mirant i se l'estan cantant l'una a l'altra i tal, penso... Aquells dos acaben de començar a sortir avui. O aquells dos ho han deixat avui. O mira, aquells dos porten sent amics des de fa 10.000 anys. O mira, aquell ha perdut algú proper, saps? Perquè és com... Veus les històries i mola molt. El próximo 9 de junio sale mi nuevo disco 121. Besos al despertarte, las lágrimas de ahí. Hagamos de la vida una escalera. Tú viajabas en primera, triunfillos. Amb què et sents més a gust? Cantant, això, més romàntic, més festiu... Jo crec que quan és la barreja perfecta que la penya es pot fer la cançó... O sigui, que pot pensar, això és per un dia de festa i li lligues amb algú i alhora li pots cantar també a la teva parella amb la que portes 6 anys, crec que és la clau. A mi m'agrada la dualitat, saps? Això de dir, m'escriurem em passa. La penya em diu, escriurem és una cançó per algú que ha mort, no? I no, però sí. Si tu vols, no hi ha cap mena de problema. Ah, és per una parella. No. Per qui és? Per un col·lega. Real o no? Real. Sí. Poder haberlo tenido me vale. A mí me vale cualquier excusa por un rato más. Cualquier pretexto para regresar. Si me da un poco de vida me vale. Farem una cosa ara que fem amb tothom, que és veure la primera foto que vas pujar tu al teu Instagram. Mamma mia. Perquè em parles una mica de les xarxes, perquè em parles una mica de la gent que hi surt, perquè hi surt bastanta gent, però clar, és d'OT. O sigui, vale. No deu ser el teu Instagram pur. A l'antic. És que ens vas fer canviar d'OT, sí. Clar. Bueno, aquí la tens. La recordava. Mare meva, tio. Això deu ser dels primers dies, no? Primer, segon dia, deu ser. Sí, perquè a més, Volver a verte cocodrilo és perquè vaig cantar amb el Carlos Wright a la cançó de Les xiques cocodrilo. Que fort, veia pelos, tenia. Sí, eh? Sí. Era molt jove. Tio, sembla que no, és que clar, 2018 fot 5 anys. Fa 5 anys. Uà, tio. Amb la Júlia, el Joan Garrido i el Carlos. Quina relació tens amb Instagram i tal? Bona? Amb Instagram? Sí, però bona. M'obligo a penjar coses, perquè a vegades me n'oblido. És com que sóc un bon usuari de mirar i d'estalquejar i tal, això m'encanta, però a l'hora de crear contingut em costa una mica. I és més fàcil que crear contingut de merda, saps? O sigui que l'altre dia estava a l'AVE i m'estava prenent un xarop perquè vaig tenir faringitis i vaig fer com 6 stories de com s'havia de prendre un xarop. I era com, bueno, relaxa't, la gent et segueix per la música, no pel xarop, saps? I després treus una cançó i no et surt 6 històries. Exacte, literal, literal. I amb Twitter i tal tens bona relació? Twitter el tinc desinstal·lat. Sí? Sí. Full. Full, desinstal·lat. Però tens compte? Sí, sí. Sí, sí, tinc compte. I penjo les coses que... Bueno, doncs tinc... Les entrades del Withing Center, no? Doncs vinga, entro, ja pots comprar les teves entrades al Withing Center? I surto. I no llegeixes? No llegeixo res. Hi ha molta gent, que és d'aquest... I jo m'ho he pensat també alguna vegada. És que hi ha uns lleons, uns cocodrils, uns goril·les allà dins que l'únic que volen és... Bon dia a tothom! Bon dia per tu, fill de la gran puta, perquè per mi ha sigut una merda de dia. Vale, perdona, tio, només t'estava desitjant bon dia, saps? Ho sento. No, és peculiaret, eh? És peculiaret. El Twitter s'ha d'entendre, el ex s'ha d'entendre. Ex. Ex. Elon Musk. Parlaves ara del WeThink. Què tens de... que sàpigues, o que puguis dir, de futur, de... concerts i... Ara estic tornant a composar, tinc 6 cançons noves ja, o sigui, vaig fer el disc a l'estiu, però ens ha dit que no he pogut parar. He estat gravant programes,
rotllo típics, doncs, o promos, o entrevistes com aquesta que no he pogut fer durant l'estiu. O sigui, la cosa és que a mi m'agrada molt el món de la faràndula, ja t'ho he dit abans, però la música és el principal. Si tinc esforços per la música i me'n sobren una mica per qualsevol altra cosa, ho podré seguir fent. Si no, em dedicaré 100% a la música, ja per, està. Per la tele també, et veig molt a la tele. Sí. I mira que no miro gaire la tele en si, miro xarxes i tal, però t'hi veig... T'agrada, no? M'agrada molt, tio. La tele. M'agrada molt comunicar, m'agrada molt dirigir, saps? Com moderar, m'agrada molt, sí. Miqui, moltes gràcies per haver-te passat per aquí. M'ho he passat molt bé, espero que vosaltres també. I res, molta sort. Et vindré a veure, hòstia, no he vingut mai a veure un concert teu. No em vaig a veure gaires, mai, de ningú, la veritat. Però tinc ganes de venir. Algun dia agafi el Gerard Romero, algun d'aquests. Ara, us veniu. Un cop allà i... Vinga, i fem molt bé. Cuidadíssim. Esperem que us hagi encantat. Ens veiem en el pròxim capítol de Esporcito en Company.